Jo assumia una catequesi en la qual tota la família de l'infant, tot el seu entorn, se senti acollit a la parròquia, que senti que la parròquia és casa seva i que aquí pugui fer una descoberta de trobada amb Jesús, una trobada real, que no sigui només que li expliquem coses de Jesús, sinó que realment hi parli, hi pregui i el senti ben a prop. Una catequesi en què intentarem aprofitar tots els recursos actuals i totes les plataformes actuals perquè doncs, aquesta trobada pugui ser el més intensa possible i, de fet, una catequesi on l'acollida de la comunitat sigui bàsica i l'acompanyament d'aquesta fe doncs, pugui ser sempre continuat i no parcel·lat ni centrat només en la rebuda dels sagraments.